Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. Què passa, gent del Supermón? Benvinguts un dia més a una SMR en valencià. I en el d'avui anem a conèixer esta bandera, que és la Real Senyera Valenciana, també coneguda com Real Senyera del Ratpenat. Encara que popularment també rep altres noms, com per exemple Real Senyera Corona, per la corona que té, o Senyera Tricolor, perquè en un principi se la veu en 3 colors, que serien el blau, el dorat i el roig. En esta SMR anem a contar-vos un poc la seva història perquè conegueu un poc més a esta magnífica bandera. Pues per començar, n'hi ha que contar de que encara que se la diga popularment senyera tricolor, no té 3 colors, no els té. N'en té més, n'en té 5, que serien el blau, el dorat, el roig, el verd, i així tindria que estar el blanc, per a que estiguera correcta. També que la senyera ha de dur així, a la part de dalt, el timbre, que també forma part de la bandera. Així. Així, el timbre, que seria un ratpenat. I ara anem a conèixer un poc les seues parts. Lo primer, les barres d'Aragó. 4 barres roges sobre fondo dorat. Corresponen a l'emblema de la Casa Real d'Aragó. Perquè València, el regne de València, estava dins de la Corona d'Aragó, conjunt de regnes i territoris governats pel rei d'Aragó. Després tindríem el blau, que és el més característic d'esta bandera, el color més característic, que vindria de la creu d'Íñigo Arista, el primer rei de Pamplona, i del que se diu que és l'antepassat dels reis d'Aragó, i per lo qual València tindria els seus colors. El timbre, que esta bandera no el té, del ratpenat, en l'elm i el ratpenat, se creu que seria un antic símbol valencià, encara que també se pot dir que era un antic símbol aragonès. I per últim, esta part que estic acariciant, que és la corona. Aquestes floritures que veieu així són en realitat la corona i aquestes xolles també formen part d'ella. I és el que li atorga a València el títol de regne i a la pròpia bandera també, ja que és l'única bandera del món que té el títol de real. Què vol dir això? Que té literalment el mateix títol
i estatus que un rei. Això vol dir també que és una bandera que no se pot inclinar davant de ningú, només davant de Déu. Què més podem dir d'ella? Que és la bandera oficial de la Comunitat Valenciana des de 1982. L'Estatut d'Autonomia està legalitzat com a tal. Però el seu origen és molt, molt més antic. Data de 1377, quan, després de la guerra dels dos Peres, que enfrontà a Pere el Cruel de Castella i a Pere el Cerimoniós de València, Pere II de València, Pere IV d'Aragó, el del punyalet, gràcies a la resistència de la ciutat i regne de València, tenim avui en dia esta bandera. Li l'atorgà com a una ensenya pròpia per la seva resistència davant les tropes castellanes. Li atorgà un símbol que el representava a ell mateixa i que se devia de ser honrat i venerat com el propi rei. Per això té el títol de real. Què més podem dir d'ella? Que a partir d'aquest moment se torna el símbol de tots els valencians. Per això, tots els anys, el 9 d'octubre, dia en el que Jaume I entrà a València en 1238, la Real Senyera ix en processó cívica pels carrers de la ciutat. També en aquella època se li atorgà una guàrdia real pròpia, el centenar de la ploma, que en un principi eren 100 ballesters que custodiaven la Real Senyera Valenciana. Per què li feia falta una guàrdia personal? A banda, perquè en ser un rei devia de tindre-la, perquè era la bandera que eixia al front en les batalles. Esta bandera, si on la veieu, era la que guiava l'exèrcit a la batalla. Per això necessitava protecció. I també, gràcies a això, a la seva guàrdia personal i a tota la protecció que tenia, té el mèrit de no haver caigut mai en batalla. Totes les batalles en les que participà, les guanyà. La seva representació més antiga la trobem en un mapa portolà de 1410, que actualment està en una biblioteca de França. Però no tot han sigut glòries per a aquesta bandera. En 1707, quan el regne de València pergué per haver-se unit als austracistes durant la Guerra de Successió Espanyola, els Borbons prohibiren esta bandera, ja que era el símbol de les llibertats valencianes que ells acabaven de conquistar. Justament d'aquella època està conservada la senyera més antiga que tenim fins avui en dia, que se coneix, que és la que està custodiant l'Ajuntament de València i exposta, que està feta de seda, or i pedres precioses.
és la que, quan entraven a governar els Borbons, se despenjà i s'amagà, per a que ningú recordara les glòries i les llibertats dels valencians. Però, aplegat el segle XIX, la Real Senyera ressorgí gràcies a associacions com lo Ratpenat, que tornaren a procurar els desfils del 9 d'octubre i tornar-len a posar-la entre la gent de peu, recordant les glòries valencianes que no se devien de perdre. Per això se coneix com la Renaixença. Justament d'aquella època ve una història molt bonica de la Real Senyera, perquè des del moment que se creà, en 1377, representava a tots els valencians. I en aquella època, com fon finals del segle XIX, principis del XX, Espanya era un caos. Tot el món tenia moltes ideologies diferents sobre el món que es rodejava. I la Senyera era la que unia a tots els valencians baix una sola bandera, baix una sola pàtria. No importava quina ideologia tingueres, ni com volies que fora València, perquè la Senyera era el que representava a tots els valencians. Era el símbol que ens unia a tots. Com feu des del dia que se creà, en 1377. Justament això se veu en els cartells de la Segona República Espanyola, quan la Real Senyera onejava junt a la bandera republicana. Però quan aplegà el franquisme tot canvià. La Real Senyera Valenciana se condenà com una bandera enemiga de l'unitat d'Espanya. Havia sigut la bandera de la República, la bandera de les llibertats valencianes, i queda prohibida, excepte per a actes festius com les falles, relegant-la a un simple símbol de festa regional. Però la gent no oblidava la seva bandera. Quan aplegà la transició, la Real Senyera Valenciana, que tants anys havia passat a oblidar i relegar durant el franquisme, intentà ser eliminada definitivament. El Consell Preautonòmic intentà col·locar una bandera basada en la bandera catalana per incloure València dins dels nous projectes nacionalistes que s'estaven forjant en l'Espanya de la transició. Però el poble valencià se rebel·là. Font molt mítica, quan se cremà la màrfega en el balcó de l'Ajuntament de València i tot el món proclamava a esta bandera, a la Real Senyera Valenciana, com a bandera de tots els valencians. Finalment, en 1982, en l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia Valencià, s'oficialitza com a bandera oficial de la Comunitat Valenciana. I per això avui en dia pot onejar en orgull en ajuntaments i en les cases de tot el món. València està coberta de senyeres en els balcons, senyeres que representen l'amor per la nostra terra, l'amor dels uns pels altres, l'amor per València. Esta, així on la veieu, és una de les banderes més antigues d'Europa i una de les més documentades. És la bandera que representa a tot el món, independentment de la seva ideologia. És la bandera que vol a tots, és el nostre rei, des de 1377. Quan València
guanyar per a seguir sent valencià. I fins ací el vídeo contant-vos un poquet d'història, fent un poquet d'ASMR sobre la Real Senyera Valenciana o Real Senyera del Ratpenat. Esperem que vos hagi agradat. Comenteu si vos ha agradat. Comenteu quines sensacions vos ha donat esta ASMR. Si vos agradarien més ASMRs d'esta classe. I subscrigueu-vos al canal per a més ASMRs d'esta classe o d'altres tipus que anem a anar pujant, sempre en valencià, perquè per a això este canal, el Supermón de Juan y Patri, és un canal d'ASMR en valencià. Doneu-li un bon like si vos ha agradat el vídeo. Mos veiem en un pròxim ASMR, però sobretot... No te baixes del Supermón.